Hola, benvinguts a un nou tutorial d'Estio. Avui veurem com generar una factura a partir d'un albarà Estio. Les factures es creen a partir dels albarans de venda. Per fer-ho, anem a la secció Venda i accedim al llistat d'albarans. Seleccionem l'albarà que volem facturar. Un cop dins de l'albarà, podem veure tota la seva informació. Per generar la factura, només cal clicar Nova factura. Quan accedim a la pàgina de creació de la factura, podem revisar i completar diferents camps. Per exemple, podem indicar per quina empresa es farà la facturació, en cas que sigui diferent de la de l'albarà. També podem definir el tipus de pagament, el termini o venciment, la data d'operació, la data d'emissió, la sèrie de la factura i els impostos aplicables. A continuació, hem d'indicar el tipus d'operació. En aquest cas, seleccionem serveis. Si baixem una mica més, trobem la secció de notes i observacions. Aquí podem afegir notes predefinides o escriure comentaris que apareixeran a la factura. També podem configurar els venciments de pagament. Per defecte, Estio genera un primer venciment amb el total de la factura, però podem afegir més venciments si volem dividir el pagament. Per exemple, podem indicar que un 25% es pagui el mes vinent i la resta es mantinguin en el venciment inicial. Un cop revisada tota la informació, fem clic a Crear factura. Estio ens mostrarà un resum abans de confirmar indicant quantes factures es generaran, l'import total, les dates i l'empresa a la qual es facturarà. Cal tenir en compte que un cop creada la factura ja no es pot modificar. Si hi hagués algun error, caldria fer una factura rectificativa. Confirmem la creació de la factura. En aquest moment, Estio envia la informació per fer la validació amb Verifacto. Un cop completat el procés, accedim a la fitxa de la factura on podem veure tota la informació, les línies, els imports, els venciments i les dades fiscals. Si obrim el document, veurem la factura generada amb totes les dades i el codi QR de Verifacto si està activat. I des d'aquí també podem accedir fàcilment a l'albarà original que ha generat aquesta factura. Moltes gràcies i fins aviat!